Victòria balsàmica de la Unió Esportiva Rapitenca, que ha golejat el Vilassar de Mar en un partit que era una final en la lluita per la permanència. Els visitants han avançat el marcador al primer minut gràcies a un gol en pròpia porta de Dan, una diana que ha despertat a l'equip del Montsió. Al final em penso que el gol que hem fet tan aviat ens ha perjudicat i m'imagino pensàvem que marcant tan ràpid la cosa seria no més fàcil, no? Però ells es posarien nerviosos i bueno, han donat un pas endavant, nosaltres endarrere, han estat millor i no hem pogut contrarrestar les seves armes. I és que la reacció rapitenca ha estat fulgurant i ha marxat als vestidors en un 3-1 a favor. Omar ha fet l'empat al minut 12 després d'una gran passada en llarg de Gerard Verge. El domini rapitenc era total i Patxo ha culminat la remuntada al 26, en un gran remat de cap. I només 10 minuts més tard, Chico Díaz s'ha estrenat com a golejador rapitenc i ha fet esclatar l'eufòria entre els més de 500 espectadors de la Devesa. Victòria molt important, sabíem del que ens jugàvem, l'equip ara mateix està molt més tranquil, amb ganes, sabem que queda molta feina, que no podem fallar, que hem de seguir treballant molt, però contents per ara. A la represa, el Vilassar ha intentat reaccionar, però sense fortuna, davant un conjunt de Ríos que s'ha defensat bé. En una bona contra conduïda per Verge, el millor del partit, Cesc ha sentenciat en el definitiu 4-1 ja en temps afegit. Ens ha costat una miqueta, de moment estem traient punts, estem sòlids, l'important és ser molt sòlids a casa, intentar, ser molt forts aquí i ara ja no podem fallar. Ara hem de sumar 3-3 perquè sí que traiem una miqueta més al cap de la classificació, però no podem fallar. Més enllà del resultat, la victòria permet als rapitencs continuar somiant amb la permanència i allargar la bona dinàmica de l'equip, que ha sumat 8 dels últims 15 punts possibles.